Comerços oberts i en ple funcionament són algunes de les imatges que es van poder veure a Cardedeu durant tot el dia de vaga general, però un grup de manifestants es van reunir a l'hora punta del matí davant de l'estació de Renfe per fer veure a la gent que anava a treballar i Cardedeu també estava de vaga. El grup de manifestants es va dirigir fins al centre del poble amb pancartes i banderes. Però en tot moment aquestes mobilitzacions a Cardedeu es van fer de manera pacífica i respectuosa amb la gent que volia treballar. Des del comitè de vaga de Cardedeu vam fer una crida a que vinguessin els veïns i veïnes. Avui a les 8 del matí aquí a l'estació de tren hem fet una petita concentració repartint informació a la gent que passava pel carrer. Després hem fet un petit tall simbòlic de la carretera i després hem vingut cap aquí, que era com la segona convocatòria, que era a les 9, aquí a la plaça de l'Església, i doncs seguint una mica, difonent el per què sortim al carrer, quina és la situació de la reforma laboral, que de fet la situació que ens trobarem és de precarització del mercat de treball encara més del que estava, temporalitat, acomiadament quasi gratuït, indefensió per part del treballador davant de l'empresariat i creiem també que l'excusa de que crearà llocs de treball és errònia, perquè realment si la gent no té poder adquisitiu, l'economia no es mourà, llavors realment, vull dir, estem en un atzucac amb aquest tema de reforma laboral i no creiem que sigui una alternativa per crear llocs de treball. Les botigues i establiments van obrir i van oferir els seus serveis sense incidències. El transport públic de Cardedeu també va estar operatiu, ja que complia amb els serveis mínims establerts. Bé, la valoració de la Unió de Botiguers sobre la jornada de la vaga és primer que ja fa dies, des que vam saber que hi havia la jornada de vaga pel dia 29, vam entrar amb els debats i discussió de què calia fer des de la Unió de Botiguers i des del comerç en general. Des de la Unió de Botiguers van decidir que donava evidentment total llibertat a tots els associats perquè cadascú decidís segons el seu criteri que havia de fer avui, sempre i quan es respectessin dues premisses importants. Una era el respecte a qui volgués fer vaga en quant als treballadors i el respecte a qui volgués treballar. Uh-huh. Un cop dit això, ens hem decidit a tirar endavant. T'haig de dir que la majoria del comerç avui està obert i, entre altres coses, perquè el comerç sempre s'ha sentit una mica a banda i deixat de... arraconat tant per part de tots els governs i tots els sindicats amb el tema autònom. I no, en aquest aspecte no s'han sentit representatius. A part de que creiem que potser és el contrari, és treballant i esforçant i fent una cosa com ens hem d'intentar sortir d'aquesta crisi, que creiem que no ve pas tampoc relacionada amb el govern, sinó que ve de més amunt. No? També es van poder veure mobilitzacions al migdia a la plaça Sant Joan. Pares i mestres es van reunir davant de l'Ajuntament per llegir un manifest on es mostraven totalment en contra de la reforma laboral, les retallades i les mesures antisocials. Acte seguit de llegir el manifest, els manifestants es van donar una volta per les rodalies de la plaça i van tornar al lloc d'origen. Sembla, doncs, que la vaga general a Cardedeu es va viure de manera tranquil·la i sense masses canvis respecte al ritme habitual. Gairebé les 12 del migdia i els alumnes de l'Institut del Suí baixaven amb les motxilles i els llibres a l'exterior. Els llocs triats per fer les classes van ser la plaça Joan Alsina i l'entrada de la biblioteca municipal. Els alumnes van fer la classe que tocava a l'hora corresponent fins a l'hora de pujar a l'institut. Estem aquí amb els alumnes de segon de batxillerat. Venim a fer una classe al carrer. Venim a fer una classe perquè els alumnes de segon de batxillerat estudien, aprenen, treballen, però venim a fer una classe a l'hora i a protestar, perquè estem en desacord amb la situació que s'està produint en els darrers temps en relació als serveis educatius, no, a l'educació, però també a altres serveis, a les retallades que estan produint en general. I bueno, doncs la nostra petita protesta és sortir al carrer i fer la classe al carrer.
Aquesta acció es va dur a terme com a protesta per la reforma laboral. Per aquest motiu, els acompanyaven pancartes fetes pels mateixos alumnes reivindicant que s'aturin les retallades.